I quan traspasses aquests límits i aquestes línies inacceptables, quan fas exactament això, comences a perdre. I nosaltres només tenim les de guanyar. I hem vingut aquí per acabar la feina que vam deixar a mitges. Hem vingut aquí per tornar a recomençar. Hem vingut aquí per unir tot el moviment independentista, perquè només plegades ho farem possible.